què hem de fer si volem omplir el got del català. Ah, i què podem fer? Jo crec que hem d'incidir en els hàbits lingüístics. Els aves. Però això es diu les aus, no? De fet, al Penedès hi ha unes aus que fan uns Hàbits, nius... no. Hàbits, No? els hàbits lingüístics. Bueno, si vols, aviam, hi ha uns avis aquí i unes àvies que parlen català molt bé. I es poden dir no sé què avis dius. lingüístics, si vols. No parlo d'avis. Hàbits, amb Amb H, T. hàbits, els hàbits. Els hàbits. No, Què els té a hàbits no, veure? els hàbits de com actuem, com ens comportem amb la llengua, com la fem servir, els hàbits. Ah, els costums, vols dir? Sí, una cosa així, sí. Sí. Ah, vale, sí. Sí? I Doncs va. què podem fer? Oh, he pensat una cosa que anirà molt bé Ah, sí? per fomentar l'ús social del català. Ah, doncs... Segur. Anem, ja veuràs. Som-hi. Sí. Benvinguts a aquesta reflexió sobre els hàbits lingüístics. Començarem llegint la definició d'hàbit. Fixeu-nos, ens porta habitud. Aleshores, haurem d'anar una miqueta més avall i buscar la paraula habitud. Què ens diu? Costum. Disposició adquirida per la repetició d'un mateix acte. Francament, els hàbits lingüístics, entesos doncs, com els hàbits referents a les qüestions en matèria lingüística. Així doncs, sens dubte, incidir en aquests hàbits lingüístics és la manera més... Jess, però què fas? Que estem parlant dels hàbits lingüístics. Lingüístic, això... Que no és prou divertit. És avorrit, això, no? És avorrit. Home, I què fem, quant de doncs? temps portem així? No ho sé, una hora, però jo pensava que per fomentar els hàbits lingüístics podia anar... No funciona. Jo crec que no, eh? Què fem? Home, una miqueta d'acció, no? Estaria bé, no? Acció. Movem-nos una miqueta, dinamisme. Jo tinc una idea, va. Vinga, som-hi. Nosaltres som l'escamot diacrític. Exigim l'alliberament dels accents diacrítics i el retorn dels pronoms febles. Doncs ara anem en missió secreta per la llengua catalana. Som-hi! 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 I nosaltres no tenim por, ens enfrontem a tot tipus de perills lingüístics. No tenim por. Aquí sembla que hi ha molta diversitat lingüística. Trobarem uns hàbits sostenibles. Aigua de la bona! Cap aquí! Què és això? Oh, sembla una bèstia grossa, som-hi! Ah! Espera't. Aprenem a mimetitzar-nos amb el nostre entorn i els nostres hàbits lingüístics passen desapercebuts. No se'ns veu. No se'ns veu. Se'ns veu? No se'ns veu. Se'ns veu? No se'ns veu. Els nostres entrenaments són molt durs. Els únics febles que hi ha aquí són els pronoms. Un! Vinga! Un i mig. I practiquem constantment l'immersió lingüística. Vols dir que hi ha prou aigua aquí? Sí, salta, calla. D'acord. Recordeu qui som. L'escamot diacrític, Sí. preservant la llengua i també preservant la nostra identitat. I els hàbits. Lingüístics. Anem de Anem missió. Som-hi. Som-hi. No! David, Yes? els forats? Que no els feies tu? No, tu. Què dius? Ets un estaquirot, de veritat, Yes? Yes? Toca aquí. Som-hi! Som-hi, toca aquí. Ah, David, no. No, No, això no funciona. No, perquè és massa violent i tot. Sí. Per fer passar aquest missatge, no? I com ho podem fer, doncs, per transmetre aquest amor pel català i canviar els hàbits lingüístics de la gent? Home, no hi ha gent que fan accions per promoure el català entre ells, per mantenir la sí, llengua? sí. Dóna'm el mòbil, sisplau. Sí. Truques a una persona? Sí, tant, a veure, sí, mira. Bueno. Mòbil. Mòbil. Xavi! Escolta, què ens pots explicar això del voluntariat per la llengua? Us explico, jo vaig començar fent això l'octubre del 2019, em vaig apuntar doncs, allà al Consorci per la Normalització Lingüística, conec a persones que treballen allà, em feia gràcia, tot ve arran de que vaig deixar de treballar doncs, fa un any i mig, ja he treballat molts anys i ja n'hi havia prou. I això ho tenia al cap, tenia ganes doncs, de fer alguna cosa pel català. Veig que els índexs doncs, d'utilització en el carrer doncs, són molt baixos i dic, doncs jo vull aportar el meu granet de sorra per a persones que en tinguin ganes, que tinguin ganes d'aprendre'n
i d'una forma totalment doncs, voluntària i altruista, no? Vaig conèixer la Maite casualment perquè jo anava bé més o menys de conversa, però de gramàtica no anava tan bé, anava fluixet perquè vaig estudiar en castellà. Vam coincidir a classe fent el S2, oi Maite? Sí, correcte. S2, del C1 vam coincidir a classe i va ser quan ella doncs, va dir aquest, allò que diuen, me lo pillo per a mi, perquè m'ajudi a aprendre una mica més a parlar, no? Oi, Maite? Sí. Què tal l'experiència? No, per mi va ser una experiència fantàstica. A veure, jo soc de Saragossa i jo necessitava una miqueta més de fluidesa per parlar el català. I com ha dit el Xavi, jo em vaig trobar a l'escola i vaig agafar el Xavi com a voluntari a veure si m'ajudava a millorar aquest aspecte, i la veritat que ha sigut una experiència fantàstica. I a deixar-te anar, diguéssim. Sí. Allò que ella sempre m'ho diu, no, és que parlant amb tu estic tranquil·la perquè hi ha confiança. A veure, la confiança, molt bé, però si tu pots parlar amb mi bé, quan vas a una botiga no entris en castellà, ja pots entrar en català, i quan et canvien la llengua tu has de dir, no canviïs, sinó dir, escolta, no em canviï perquè jo estic aprenent en català, per tant, seguim parlant en català, no? Aquesta fase ja l'has superada, I crec que li està anant molt bé. És més, es va acabar, jo vaig, quan el confinament ens va limitar les classes, no podíem anar a classes presencials, doncs jo vaig dir, ja hi anirem quan pugui. Ella va seguir, va fer el curs virtual, l'S3, i el va aprovar el mes de desembre. Sí. Val a dir doncs, que vam quedar un dia per esmorzar, un cop ja tenia el títol aprovat, i se'm va presentar allà amb una panera de Nadal que, escolta'm, que ni en els millors temps meus de feina m'havien regalat mai. Vol dir que jo també hi estic molt agraït, i haig de dir que, malgrat que és la meva llengua materna, dels pares, dels avis, de tothom, de la meva família, haig de dir que el voluntari també n'aprèn, perquè sorgeixen dubtes que t'obliguen a consultar llibres, a preguntar a persones que en saben més. Vol dir que l'experiència globalment és molt enriquidora i molt aconsellable. Maite, estem d'acord, no? Sí. Per mi el conèixer el Xavi ha sigut una oportunitat per mi, perquè he millorat molt la meva parla, la meva escritura, i ara, gràcies al Xavi, he agafat la confiança que necessitava per parlar i entrar a una botiga i començar a parlar en català, o sigui que superbé. Ei, moltíssimes gràcies per ensenyar la tasca que feu amb el voluntariat i el testimoni de l'aprenent. M'ha encantat. Moltes gràcies, molt professional. Escolta, però a mi se m'ha acudit una altra manera encara, que està molt bé el voluntariat per la llengua, però també una altra per fomentar els hàbits lingüístics. També? Sí, m'ho deixes intentar? Sí, puc confiar? Sí, va. Som-hi. Sí.